Bona tarda i benvinguts al Que Juguin, bona tarda i benvinguts a Ràdio Fugàs, a la 107.6, al vostre programa d'esports, avui el programa número 5 d'aquesta segona temporada i un dia més acompanyats pel gran Jaume Pérez. Bona tarda, Jaume. Bona tarda. Doncs començarem aquest nou programa amb el que és el resum d'aquesta quarta catalana grup 5 jornada 3, on participa el primer equip del club de futbol Fugàs. I una jornada que deixa cosetes que ara us avançarem una miqueta més a davant. I bueno, comencem amb el primer partit i primer empat de la setmana, Jaume, amb el Club Esportiu La Batllòria empatant a 2 contra l'Unió Esportiva Tossa B. Sí, un resultat que dintre el que cap es podia preveure, no? Dos equips que volen lluitar per estar a la part alta, que s'han reforçat molt bé, ja porten diversos partits contra rivals de nivell d'aquest grup, traient resultats positius i fan un empat, no? A aquestes altures de la temporada encara no els fa tot el mal que pot fer, i em sembla que potser la Batllòria, que era el local, li sento una miqueta pitjor, encara que anava perdent 0-2 i empata el partit en 2 minuts amb 2 gols d'Andier. Andier, que bueno, va fer un autèntic partidàs, el nou fitxatge del Tossa, que fica els 3, no? 2-2. Va marcar 2. Ai, perdó, va ficar els 2, el protagonista, perquè ja que era hat-trick, m'he liat després del Lloretenc. Però molt bon partit del Tossa, sobretot a fiar-se'ns fora de casa. Una Batllòria, Jaume, que porta 2 partits a casa contra 2 rivals, que possiblement lluitin pel play-off, però 2 empats també. Sí, sí, li està costant sumar punts a casa quan ens té acostumat a ser un equip fort, no? A casa seva sabem que és un camp petit, que és un equip que va molt bé en el joc aeri, que sol buscar això, i de moment se li està entrevessant, no, els partits a casa. Sabem que l'única victòria que ha aconseguit sí que va ser a domicili, però va ser contra un Sant Pons B, que actualment és el cuer de la Lliga i l'equip més golejat. Per tant, deixa certs dubtes, però sabem que la Batllòria potser comença més fluixa, però va agafar, és com un cotxe dièsel, no? No té molta arrencada, però una vegada agafa la velocitat i el ritme de creuer, és molt difícil de parar. Tossa i Batllòria amb un començament molt semblant, els dos, una victòria i 2 empats, 2 equips que volen estar i bueno, han donat el to de veu entre ells amb un empat, un altre empat, el de la Batllòria també a casa contra el Bon Matí. I bueno, cuidado amb aquests 2 equips. La Batllòria ja la coneixem una miqueta més, no? Les seves ganes de descens, però sembla que els rumors de que la Unió Esportiva Tossa vol estar dalt, de moment és així, de moment en posicions de play-off. I bueno, veurem quan dura aquesta bona ratxa. I anem ja, si vols, amb el segon partit, que això sí que és un autèntic bany, eh? És d'aquests partits que dius, bueno, després d'haver passat jo per Riudarena, sembla que algú li ha donat el doble de mal de cap, no? Justament bueno, el doble. Literalment el doble, sí, sí, sí. Un Riudarena Sant Pons B, no, ho hem de dir, el Sant Pons és el cuer de la Lliga, l'equip més golejat, i s'endú només un 8-0. Podem dir només perquè, per lo vist amb el Sant Pons, si no m'equivoco, porta més de 20 gols rebuts ja en 3 jornades, el que és una autèntica barbaritat. No, perdona, 17 gols en contra en 3 jornades, una autèntica barbaritat per les altures de Lliga que portem. I un Riudarenes que, si algú té, i ho diem des del principi, és aquesta facilitat de cara a gol, no? Entre Marc Hernández, que va ser el pitxitxi la temporada passada, i a l'Ebrima, se'ls hi cauen els gols de les butxaques, i només entre ells dos ja en fan 4 aquesta jornada. Per tant, partit difícil per la gent de Sant Pons i encara més difícil de poder-te aixecar. Sí, un partit de sobre que sembla que va ser de principi a fi el domini clar per la insistència al marcador. No hi ha partits que dius, ostres, es nota més a l'acte que és un cop d'empenta, no? Però aquí veiem el gol d'Eduardo Bayón al minut 9, Marc Hernández Mata fica el segon del partit a l'11, 2 minuts després als 13 fa el segon, i Brim el fa al 29, ja te'n vas 4-0 la primera part, i 4 més
A la segona, amb gols de nou de Marc Hernández, que fica el hat-trick, Eduardo Bayón al seu doblet, Tomàs Salamanya fica el setè i Francesc Ríos Checa fica l'últim. Un Riu d'Arenes, Jaume, que encara li falta un partit per jugar contra el Bonmatí, diria, si no m'equivoco. Sí. I fora de casa, dos partits a casa, és algo que van destacar, que aquest any ja ho van veure a finals de la temporada passada, no? Que el Riu d'Arenes a casa és molt fort i més quan li deixes jugar i transitar, i crec que un Atlètic Sant Ponç, que dius que és QE, però bueno, és co-QE ara mateix amb el Tordera, dos equips que ja són tres jornades sense aconseguir punts, i que, bueno, que crec que és aviat per parlar-ho, però comencen a ser equips que a la gent els mira d'una altra manera, no? No, ja no només és perdre, sinó és perdre amb aquestes diferències de gols. Sí, la veritat que, sobretot al principi, tots els equips que són més nous els hi va bé, no? Encara que sigui perdre, però que els partits estiguin competits, que siguin resultats ajustats, per la confiança dels jugadors. Sabem que tots els equips, sobretot les plantilles, fan un baixón de cara al gener, febrer, quan comença a fer fred als camps, a les hores d'anar a entrenar, la gent deixa anar, i si et van acompanyant els bons resultats, això és més llevadero, no?, que es diu. I dintre el que cap, si de 25 que sou en plantilla els resultats acompanyen, doncs encara sou 17, 18, però quan ve el mal temps i els resultats no acompanyen és quan es poden acabar dissolguent els equips, perquè és que la gent no et va ni a entrenar. Diu, per a què? Esperem que no passi, com va passar l'any passat, però bueno, l'any passat finalment van desaparèixer tres equips de la Lliga, el Racing, l'Atlètic Riells, el Malgrat, o sigui que això estem acostumats a veure cada temporada, que algú es despetja per manca de jugadors, i normalment, i no per dir el 100% de les vegades, és per mals resultats. Molt d'ànims al Sant Ponç, a veure si pot aquesta setmana... Contra qui juga aquesta setmana l'Atlètic Sant Ponç? Mira, contra... Bueno, tenim... Algú sortirà de la cua, Atlètic Sant Ponç Tordera, aquesta setmana. Així que, bueno, veurem aquesta setmana què tal l'Atlètic Sant Ponç en una nova aventura, aquesta vegada a casa contra el Tordera, després ho comentarem i direm la nostra també. Però anem ja amb el següent, que és també un bon cop un bon cop a la taula, no? El Club de Futbol Tordera, tercer partit, tercera derrota, 2-7 contra un Bonmatí, que va deixar un cop gran, sobretot fora de casa, perquè aquesta setmana, si us fixeu, és l'únic que perd a casa. Sí, la veritat que el Tordera B està deixant molt males sensacions, sobretot en aquest inici de Lliga. S'ha de dir que no tenien el seu capità i el defensa central, Adrián Toronjo. Em sembla que han tingut que notar aquesta baixa perquè els hi dona molta consistència darrere. També veiem que els hi va faltar un ex del Fogàs, com l'Iker Garanya. Sí, una plantilla molt, molt curta, eh? O sigui, es van amb un 12-14 jugadors i l'altre és en Marc García, que és porter. O sigui, et vas a jugar la tercera jornada amb dos jugadors de camp. Sí, sí. Van tenir baixes i a sobre dos jugadors que són importants, que almenys aquí contra el Fogàs van ser dos jugadors que van jugar 90 minuts. I te'n vas contra un Bonmatí, que sabem que s'ha reforçat molt bé, que ens ho està demostrant a les últimes jornades, i t'endús un resultat molt dur del que costa aixecar-se, igual que els Sant Ponç, però els Sant Ponç pots dir, bueno, vaig a camp del Riu d'Arenes, que ells són molt forts a casa, a tu te'ls foten a casa, te'ls fan a casa i això fa molt més mal. Sí, sí, ja et dic, és l'única derrota d'un equip local, hi ha dos empats aquesta setmana també, però és l'única derrota d'un equip a casa, ja sabem que aquí és complicat a vegades el factor camp, traient alguns. Ara sembla que el Riu d'Arenes podria ser la nova encerrona, no?, de quarta catalana, que vaya, com l'any passat podia ser Calaguidó o tant se vols Tossa. Però bueno, sembla que el Tordera no ho pot dir, porta dos partits a casa. El primer, a sobre, el que em sobta el Tordera, perquè tal com vas avançant, sé que ara és aviat per parlar d'algunes coses, perquè el calendari per nosaltres i per Farners, per exemple, és diferent, no?, perquè et toquen rivals d'ex-terceres, ex-playoff, ex-Rus, que estaven l'any passat pràcticament tocant el playoff, i no és igual que començar contra els equips que estàvem, i m'incloeixo, no és el mateix veure que et toca la primera jornada Lloretenc i els dos que baixen, que veure que et toquen, sense dir res, no?, però que et toqui un Osor, un Fogàs,
un Calaguidó, no? Crec que la confiança és diferent. Però el Tordera, més o menys, els tres rivals, o sigui, Bonmatí va estar una miqueta per sobre nostra, el Farners una miqueta també, o sigui, Farners, Fogas i Bonmatí són tres equips que l'any passat més o menys eren mitja taula alta, mitja taula baixa, mitja taula justa. Bueno, hem estat amb una diferència potser de 4 o 5 punts entre nosaltres. Sí, sí, bueno, nosaltres és això, el Bonmatí perdem aquí, guanyem allà, el Farners igual, guanyem aquí, o sigui, a l'inrevés, guanyem aquí, perdem allà. O sigui, són equips que més o menys tenim al mateix nivell a un partit i l'any passat es va veure, guanyes un, al Farners li van guanyar l'Averaix, al Bonmatí també, però després van estar per sobre alguns de la taula, no? Perquè no només compta l'enfrontament directe. Però crec que pel Tordera està, entre cometes, sé que són tres jornades, ho repeteixo, però està ben escalonat, i el Tordera cada setmana ha sigut pitjor. O sigui, la primera setmana comença perdent 2-0 contra el Farners, aconsegueixen empatar amb una expulsió en porter que a vegades que et quedis amb 10, ho vam veure la setmana passada amb el Tosa, que li expulsen a una a l'anglès i fa millor partit, sí, 11 sí, contra 11 que 11 contra 10. Ho van veure el Lloret en Atleti Lloret, l'Atleti Lloret crec que juga millor i genera més, i amb 11 contra 11 que 11 contra 9. Però el Tordera aconsegueix remuntar aquest partit i és al final una jugada fortuïta tal i qual que al final s'emporta el partit del Farners. I dius, bueno, compta amb aquest Tordera, és més, jo quan ens vam enfrontar contra ells i anàvem 2-0 no estava res tranquil perquè sabia que la intensitat del Tordera era important i ens jugàvem molt, era un partit que és derbi, que és a prop, i però bueno, nosaltres vam guanyar aquí 3-0, que ja és un marcador que sé que el Tordera, i més potser amb un altre, és més passadero, no és més llevadero, però amb nosaltres doncs crec que va afectar dins del vestuari, de que vinguis de tercera, et guanyi un Fugas que té 3 anys de vida i li fiquis 3. Però és que aquesta setmana, vale que et falta Adrián Toronjo, vale que et falta Iker Garaña, i segur que algun més que en deixem, que per desgràcia no coneixem tota la plantilla del Tordera, però és que és un 2-7 a casa, jo, home. Sí, sí. És un pal que, ja et dic, o sigui, portem 3 jornades, la sort que tenen, que jo crec que aquesta setmana no he vist encara el Sant Pons bé, però crec que el Tordera, si porta l'Iker i porta en Toronjo, podrà fer mínim puntuar fora de casa contra l'Atlètic Sant Pons. Factor a favor de l'Atlètic Sant Pons, factor camp, com a molt, de moment, sí, sí, que juguen a casa i potser les mesures i de més, és un camp que és maco de jugar-hi, però clar, arriben contra un Tordera que també arriba anímicament tocat, i veurem qui surt de la cua aquesta setmana, que és una cua que ja diem, o sigui, fiques 3 punts i si nosaltres que estem a mitja taula amb 3 punxem, doncs ja t'enxampen. Però bueno, és ja això, després quan torna a la Lliga, o sigui, quan torna a la segona volta, en recordar-te que tens 3 partits que a priori un ex tercera hauria d'haver fet mínim algun punt. Jo crec que és d'aquesta colla que em porta 4, cosa així, jo crec que a la mentalitat del Tordera hauria d'haver estat. No és així, i per tant el Tordera es col·loca amb l'Atlètic Sant Pons a la part més baixa de la taula amb, de moment, 0 punts. I anem amb el següent partit, que és el nostre, una victòria més dels locals. Vam anar al camp de l'Unió Esportiva Caldes de Malavella i va guanyar el Caldes 3-1 al Club de Futbol Fogas. Sí, partit que te'n vas del camp amb un sabor agridulce, no? Senta malament perquè has perdut un partit, però te'n vas amb bones sensacions amb l'equip, no? És un partit que lluita, juga de tu a tu contra un Caldes que per mi hem entès el tornarem, perquè aquest tornarem que t'han anunciat, ara que l'hem vist i hem jugat contra ells, em sembla que tornaran. És un molt bon equip, tenen molt bons jugadors, tant col·lectiva com individualment, i nosaltres vam sortir des del principi a jugar el nostre partit, a intentar imposar el nostre estil de joc, el que demanem des de la banqueta, i la veritat que els nois ho van fer molt bé, no? Els nostres jugadors van intentar fer-ho des del principi, el Caldes va anar més a remol que nosaltres, però ells van materialitzar les ocasions i a nosaltres no ens entrava. Te'n vas amb 2 errors puntuals que van ser els 2 gols d'Alcaldes amb un 2-0 baix al descans. Sí que la segona part sortim, em sembla, que amb una marxeta més,
aconseguim en el minut 65 retallar distàncies, no? Posar-nos 2-1 amb un Sergi que va sortir... Si l'equip va sortir amb una marxa més, a mi em sembla que en Sergi va sortir amb 3 o 4. Es va notar, els seus primers 20-30 minuts van ser espectaculars, li va donar un plus a l'equip increïble. I amb un equip ja que es va tornar cap amunt en busca de l'empat i un Caldes que, bé, no ho negarem, seguia creant les seves ocasions de perill i seguia jugant molt bé, en el minut 92 posa un 3-1 i s'endú els 3 punts, no? I em sembla que igualment, encara que haguem perdut aquest partit, ens sortim molt reforçats anímicament i ens anirà bé de cara al partit d'aquest cap de setmana. Sí, sobretot perquè el Caldes venia com una moto, i li fica 5 a un Calaguidó, que el tenim molt de respecte, que és un dels equips potser que sempre tenim més pique sa, perquè és club col·lega, amb l'estaf també, i hi ha simpaties entre les juntes i demés, i li fica 5-3, era per fixar-nos en aquests 3 gols que fica el Cala, però aquests 5 gols que li fiquen al Cala, doncs era una cosa que cridava l'atenció. I després torna a guanyar donant una autèntica atropellada, no? I es planta amb 13 gols, amb 7 gols, no? Fica 7 al següent partit al Caldes? Sí, no, 8-2. 8-2? Al Farners. O sigui, estem parlant de 13 gols en 2 partits i al Farners, quan nosaltres anem a veure 30 i pico minuts d'aquest partit, 0-1, sí que és veritat que és el que li vaig comentar al míster, semblava un exercici d'entrenament del Caldes d'atac, el Farners defensa fins a mig camp, i a partir del mig camp robava el Caldes i generava, però tampoc era el que jo pensava, no? Però clar, acaba el nostre partit, mires la federació i veus que han sigut 8 gols, que sí, que 2 són de penal i que el Farners juga amb 9, però ho hem dit abans, a vegades jugar amb 9 no et fa, mira, el Lloretenc aquell, el de Lloretenc, no et fa que sigui tan avoltat el marcador. Té molta pólvora el Caldes, o sigui, és un equip que amb el Riudarenes de moment són els dos equips que més perillosos veig de la Lliga. Són dos equips amb molt de treball darrere, crec que tenen les coses més clares, però com bé has dit, crec que no ens vam amedrantar en cap moment, o sigui, m'acabo de menjar el partit, o sigui, me l'acabo de menjar sencer ara mateix menjant, i, ostres, és un partit que jo crec que és el nostre millor partit. És una llàstima pel marcador, no? Perquè un 30-40% de l'equip no es quedarà amb aquest partit el dia de demà, no quedarà com un dels millors partits de Fogars. Potser vas a un equip més dèbil i li fiques 3 o 4 i diràs quin partit has fet. Per mi, venim de guanyar 3-0 al Tordera, que per mi personalment és un partit important, i ja et dic, per mi és el millor partit de la temporada. En domini de joc, en llegir el rival, en tots els aspectes. en el respecte futbolístic, davant de jugades que poden escalfar-se, els jugadors mantenint bé el temple, jugant des del principi al final, intentant-ho, o sigui, perdem 0-2 i salim endolladíssims, no el següent. Sí que és veritat que són dos errors que fa ràbia, perquè són dos errors molt puntuals, ara veient el gol, el primer fa molta ràbia perquè és un centre des de banda dreta que potser els centrals queden com d'esquena, Nando no va com després del centre, posa el peu Pol, Nando escolta un fora, el que diu Jaume, que hi ha hagut un poc de ronron que si diu meva o no, diu fuera, literalment, i no sé si en Nando, si te'l mires, potser s'ajup una mica i tot, potser si s'estira arribés, però bueno, arriba amb Vini, que potser li arriba una miqueta tard a la jugada a tancar, que és una jugada que no, pràcticament no ha d'arribar en Vini aquí, jugant de lateral, i en Jaume li agafa pràcticament d'esquena. Clarament crec que si en Jaume surt com ens té acostumats, és un centre que va, però el davanter s'avança superbé als dos per mig i fica aquesta punta de peu que fica l'1-0. Encara així, nosaltres 10-15 minuts abans tenim la més clara del partit potser de la temporada per a Musa, que se li escapa un control sense pràcticament porter i li cau direccionat amb el porter a terra i ja se l'enxampa. I això hagués canviat molt el partit, però ja et dic, o sigui, el segon gol és igual, una errada que no t'esperes, d'un control que surt malament cap endavant, i
al replegar, no tant la banda dreta, doncs no s'espera, crec que hi ha bastant distància entre el mig defensiu i el seu mig, i el control se li va massa llarg. Llavors, a l'hora de tancar, al ser un camp tan ample, si haguéssim... Això que jo crec que al camp del Fogars no ens passa, perquè estem més junts a l'hora de sortir la pilota. Però bueno, és un passe que queda entre línies, el central no arriba igual per molt poc, i és un mà a mà que, bueno, que la gent hi defineix molt bé a dalt. Dos errors, que és el que dic, molt treballables. Divendres vídeo, Jaume, divendres vídeo i ja està. Però crec que són errors que poden tornar a passar, però és saber el per què i posar-li solució, perquè són, ja et dic, errors molt, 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 molt puntuals. Igual que el tercer sí que et dic que ja és més passional, ho intentem i el Caldas ho fa molt bé per tancar el partit. Crec que és això, que estem en una bona línia, que estem jugant bé a futbol, que sobretot agraeixo molt a la Junta el reforç d'aquesta setmana, perquè sabíem que era un partit complicat. No dic que arribaríem que molts arribàvem amb por, però molts jugadors m'ho transmitien des del principi, perquè tenien jugadors exprofessionals, hi havia treball darrere, em parlaven de dos o tres jugadors que sonaven molt del Caldas. Però sí, amb molt de respecte, i ja et dic, moltíssimes gràcies també a la Junta, perquè jo ho deia, o sigui, el Fogars té un començament de calendari que et pots fotre el mister al carrer a la jornada 5, i en aquest cas som nosaltres, i crec que l'estem plantant cara a tothom. El dia de Riudarenes, jo ho dic ja, va ser massa sang, per el que estem veient, i bueno, també és això, acabes d'incluir jugadors nous, que acaben de rodar, però pel poc temps que portem, que no portem ni un mes de competició, crec que l'equip ho està entenent bé, i crec que quan arribem a jornada 6-7-8, avui he disfrutat moltíssim, o sigui, ja et dic, o sigui, he arribat més just a la compta avui, també per això, perquè estava veient el partit, i estava dient, ostres, és que és poc premi, és un sabor, però també va bé, no? Crec que la part meva d'entrenador, una miqueta encara de futbol base que em queda, és d'aquestes dies de dir, a veces se gana y a veces se aprende, no? I crec que amb aquesta derrota aprendrem moltíssim. És una derrota per, ara que els jugadors poden veure els partits i a més, mirant-la, hi ha moltes coses bones, és veritat que hem de millorar moltíssim, perquè no perquè ho fem malament, sinó perquè crec que aquest equip i aquest grup té moltíssim marge de millora. També hem de dir que és això, que hem tingut mala sort amb les lesions, alguns jugadors importants encara o no han arribat a debutar encara, o porten pocs minuts, o s'han perdut just aquesta jornada per coses extraesportives, i m'agradaria, és un partit que m'agradaria veure'ns a nosaltres a tope, que potser el Caldas sí que va a tope, és lo lògic, no?, al principi de temporada, que tothom arribi amb la plantilla al 100%, i és un partit que m'agradaria... I m'agradarà, espero estar aquí per la tornada, tornar-lo a competir més a casa, perquè és un partit que a mi m'ha demostrat que el Fogars aquest any, si vol, i es juga com s'ha jugat aquest partit, pot estar, no en vulgui, perquè a vegades no és que diguem, no, és que li hem fet un bon partit al Caldas i jo crec que l'objectiu ara canviarà i hem de dir que hem d'anar per la Lliga. Però crec que ha de competir tots els partits fins al final, que tenim plantilla per això i per més, i poc més, o sigui, crec que l'equip quedarà molt reforçat d'aquesta derrota, i és això, ve un calendari que ara ni ara som dolentíssims, no?, ni quan toqui una ratxa de 4 partits que siguin més del nostre nivell, si aconsegueixen els 12 punts, tampoc serem super mega bons, o sigui, crec que és una lliga que el Fogars ha de saber tramitar i jugar-la, i després veure on estem al febrer. I jo crec que pot ser que aquest any canviïn una miqueta els objectius, o que estiguin una mica per sobre dels de l'any passat. Després d'això, si vols, anem ja amb el següent partit, que és una nova victòria d'un equip local. Una victòria justeta, amb poca teca, però bueno, important, no?, per continuar amb aquesta ratxa, de l'Atlètic Lloret, que va guanyar 1-0 a l'Associació Deportiva Calaguidobé. Sí, sí, un Atlètic Lloret que suma una altra victòria, si no m'equivoco, em sembla que porta 2 victòries i un empat, amb aquest inici de Lliga. Va jugar el primer partit contra el Lloretenc, segon contra el Malgrat B, que és el que la va empatar, i aquest tercer contra el Calaguidó, que torna a guanyar. 3 partits que, en veritat, els ha jugat tots 3 de local. És un inici per un equip nou més còmode. La setmana passada no et vaig pillar, quan em vas dir això. No ho vaig pillar. No? Et vaig dir, ah, sí, que com... Ostres, què passa? Com si tinguessin el camp, però clar, que l'Atlètic Lloret i el Lloretenc juguen els dos al Molí.
Correcte. Llavors, porta 3 de 3 a casa. Clar, això per un inici, un equip nou, jugar a casa, la teva afició, sabem que els inicis és el més complicat, això ajuda. I si els resultats acompanyen, encara més. Per tant, un Atlètic Lloret que està sumant aquests partits, sí que potser no ha sigut contra els rivals de més renom de la Lliga, com podem dir el Riudarenes, com podem dir un Caldes, però sí que... Sí, ni estàs... Anglès ni Bon Matí, que correcte. És el que més... Està sumant molts de punts que després, per final, més endavant a la temporada, et poden fer falta, però, i tu ja els tindràs. Per tant, em sembla que un molt bon inici per agafar molt bones sensacions per aquest Atlètic Lloret, i un Calaguidó que sí que ens està deixant bastants dubtes. Sí que a casa va treure un empat la setmana anterior, però a domicili, de moment, dos partits, dues derrotes, i no aconsegueix treure endavant els partits. El Cal empat no, va guanyar 3-0 al Lloreté. Això, perdona, o sigui, 3-0 al Lloreté. Per això també et compràvem el discurs, perquè és això, no? Ara mateix m'hauré d'aixecar, no sé si aquesta setmana o dintre de dos, que m'agafa més aviat els diumenges que juguen a les 12 i alguna cosa a casa, a veure aquest Cal Aguidó, perquè crec que el que vam veure per temporada és una mica espejismo, jo crec que han pujat una miqueta al nivell. També dir-te que aquesta setmana m'he apropat a veure el Cal A, que juga en Nil Vidal, exjugador d'aquí, jugador a l'Alcala, coordinador del club, i també he de dir-te que algun jugador transita amb els dos equips. També potser la milloria de jugar a casa, suposo que poden manejar una miqueta millor el tema de pujar a baixar jugadors que de l'altra manera, que si jugues fora suposo que no, que t'has d'acostumar a el que vingui i ja està. Però bueno, tampoc és un mal resultat, 1-0, sense masses targetes, no? Ara no l'he mirat, però crec que no... L'Atlètic en Lloret em sembla que en rep 3 i un és per l'entrenador i el Calaguidó 2. Per això dic que és un partit molt, molt calmat, així que bueno, tota la sort del món per la següent jornada i bueno, aviat ens aprovarem a veure un dels equips que encara no hem conegut aquesta temporada, a veure si ha canviat molt. Bueno, l'hem vist a la pretemporada, però a la Lliga és una altra cosa. Anem amb el següent partit, una victòria més de l'equip local, en aquest cas va ser el Club Esportiu Anglès, que va guanyar 3-1 a l'Osor. Compte amb aquest Osor, eh? Sí, anava a dir el mateix. Més que valorar la victòria de l'Anglès per 3-1, anava a valorar que l'Osor està rebent pocs gols. Uh-huh. Sabem, sobretot per l'any passat... Sobretot fora de casa. Correcte. L'any passat, fora de casa, li queien pallisses. No... Crec que menys de 4 no li queia cap camp. I aquest any els està competint tots els partits. Va rascar a camp del Malgrat un empat. A casa seva va rascar un altre empat. I ara és el primer partit que perd. És a dir, per ser l'Osor que ens té... que tenim conegut de l'any passat, és sorprenent. A l'Anglès torna a sumar 3 punts, la setmana passada va empatar, se'n va deixar 2 a camp del Tossa, però aquesta setmana no ha volgut problemes i a casa seva s'han dut els 3, no? S'adelanta la primera part, marca el segon de penal al 47, sí que li retallen en el 66 i en els minuts finals sobre el 90... Sí, és un partit semblant al nostre. Sí, eh? La veritat que sí. O sigui, que tampoc és això, no ens refiem que ningú es cregui que l'Osor és el de l'any passat, com bé tu deies, que al seu camp sabíem el que era, que no és el camp, o sigui, no és el camp com acostumem a parlar d'afició, d'estil de joc, sinó que és un patatal. Però, ostres, aquí és un partit molt semblant, i més amb el segon de penal, la primera part en vas 1-0, suposo que amb dubtes. No sé si algun, espero que no, s'estigui refiant. Jo no em refio aquí de ningú, perquè ja et dic, aquí la jo plantilla... Crec que, home, jo crec que el 90% s'estan anant a mi em va passar fa 2 anys amb el Tossa. O sigui, veus un Tossa que fa 2, 3, 4 anys no donava peu en bola, que era un equip més de filial de qui s'apunti i ja està, o que no tenien una bona generació, no sé per on tirar-ho, però era relativament fàcil i, com tu deies setmanes anteriors, els començaments del Tossa eren dolents i jo vaig aprofitar per fer rotacions, per deixar jugar jugadors que tenen més minuts, tal. Però és això, la falta de coneixement d'algunes plantilles encara per lo aviat que és, m'estranya aquest partit d'un anglès que es deia que té 20 davanters i que veien fotos de que de dolents tenien pocs. Un resultat 3-1 així amb l'Osor és molt de mèrit per l'Osor,
fora de casa i compte, perquè ja et dic, qualsevol equip que ja ho vam veure. O sigui, ja l'Osor no porta aquest any 0 punts, no és que estigui malament. O sigui, a veure, en porta dos, eh? Bueno, però són dos empats, ja ha fet un punt fora de casa, que l'any passat a aquesta alçada seria impossible, i un 0-0, a sobre no rebre gol al camp del Malgrat. I la jornada 2 va empatar contra l'Arbúcies, no diria? No, va empatar contra el Malgrat i la segona... Contra l'Arbúcies, no, diria? Sí, contra l'Arbúcies, a 3. Contra l'Arbúcies, per això, que tampoc és que tingui... No és que diguem, no, és que... A veure, ara mateix, però bueno, per mi l'anglès, del que he escoltat, es parla i de més, anglès, bon matins, Riudarenes i... Caldes. I Caldes, encara han de passar per aquí, però bueno, ja s'ha anat al camp de l'anglès, has perdut, però crec que és una derrota que segurament l'estaf no estigui tirant dels cabells als seus jugadors, perquè crec que és una victòria molt notable. No tiraré de meroteca, però estic segur d'ell, que la derrota l'any passat de l'anglès al camp de l'Osor al camp de l'anglès no va ser 3-1. No, igualment. No crec. Això que deies de tirar-li dels cabells a l'estaf, als jugadors, no tenien pinta, l'estaf de l'Osor, de ser gaire així. Tenia més pinta després convidar-li a una botifarrada o qualsevol cosa que... Un xupito al cada cavall. Sí. Doncs bueno, anem amb el següent partit, el penúltim de la jornada, un partit que aquí sí que no va veure victòria local per res, però va acabar amb un 0-0. El que juguin, una part del que juguin, es va apropar a veure el partit. Bueno, no sé què n'opines, Jaume, és un partit que ara te l'explico jo una mica, però... Sí, anava a dir que l'expliquessis tu, perquè sé que vas acostar a veure el partit, però a mi em sembla que el Malgrat, un altre mal resultat, és a dir, sí, un altre crec... empat... Jo no sé els de més, Osor no ho sé, i al principi sí que ho dèiem, perquè veníem, és això, vens amb la memòria de l'any passat, la jornada 1, vens amb la memòria de l'any passat de l'Osor, i crec, no sé si ho vas dir tu o ho vaig dir jo, però són d'aquests punts que jo crec que d'aquests dos punts que perds, que potser sí que toca guanyar, perquè és el partit primer a casa, projecte nou, començar bé és molt important. I més a casa, i contra un, jo crec que, amb tot el respecte a Osor, però jo crec que tothom volia l'Osor a la primera jornada per agafar en confiança, i més sí, a casa, sí. Perquè l'Osor de l'any passat, fora de casa, era bastant difícil de... O sigui, un fugàs jo crec que és el millor resultat. Bueno, no, 4-0 diria, i 4-0 contra... 5-1 va ser. O 5-1, no? O sigui, crec que és el màxim, bueno, és el màxim de gols que s'han ficat a un partit des que existeix el club. Llavors, si tires, igual que li tenia tothom por al Tordera, que baixa de tercera, i era com, l'extercera que baixa, no sé què, doncs a l'Osor, per desgràcia, era com la Cenicienta, no?, que es diu, que volia sí, sí. Tothom per començar i per embrancir-se amb confiança des del principi. No va ser així, i un Malgrat, que és això, no sé si és la falta de rodatge d'equip nou, per mi és veritat, que potser un 60-40 van mereixer guanyar el Malgrat, té un penal que es falla, tenen un parell de pals, un parell de jugades ben transitades, però li falta alguna cosa. Tinc més clar que li falta a l'Arbúcies que no al Malgrat. A l'Arbúcies li falta finalitzar les jugades, punt. O sigui, no hi ha més històries. Ja arriben molt bé, tenen jugadors ràpids, intenten jugar un futbol més directe que el Malgrat, que intenta construir una miqueta més, vale. Però no finalitzen. O sigui... L'Àlex Vélez podria tindre una Coca-Cola amb palleta allà a la porteria, perquè se'l van un parell d'ocasions. A l'Arbúcies té típics skillers a dalt, algun que es relia massa, i també massa passadors de la muerte d'intentar ficar l'última passada i ficar-la dins de l'àrea petita. Crec que és l'error més greu, que si comencen a finalitzar jugades, algun, aunque sigui d'un rebot, un gol en pròpia, ficaran gols. Em van dir que eren bastant veterans, tampoc som tan veterans, o sigui, sí que hi ha algun jugador que té més edat, però és un equip bastant semblant a tot el que portem als quartes. I el Malgrat, moltes cares conegudes, com la Caparrós, ex del Calella que jo el coneixia, l'Àlex Vélez, que el vas tindre tu, Luis Pariente, Hugo, ex Palafolls, i Malgrat ja porta un parell de temporades... Però ja et dic, no sé si li falta a l'equip consagrar-se, jugar una altra cosa, o continuar per aquesta, intentar insistir i confiar fins al final,
però crec que és un malgrat que ha d'espavilar, perquè si li arriben rivals importants i s'aprofita oportunitats com la d'Osor, que no estava al partit i no el vaig veure, però l'Arbúcies, jo crec que aquest partit no el pot perdre. O sigui, té 3 o 4 pals, potser li valia més el punt que no perdre, però a vegades nosaltres ens va passar l'altre dia, no? O sigui, era el 2-1 i quedava, oh, que bonito, el 2-1, tal i qual, i vam decidir marxar una miqueta més a l'atac i acabes ficant el 3-1. Potser a l'Osor li va passar una miqueta també amb l'anglès, o sigui, els gols aquests al 89, si, menys mal que no vam tindre un córner amb el 2-1, perquè si no podia en Jaguat a fer-se una tijereta ja o com sigui. Però, no sé, li va faltar una miqueta... No diré que va ser avorrit el partit, perquè no ho va ser, ja et dic, van haver-hi diverses ocasions al pal, bones parades, molt bona... Per mi l'MVP del partit, ja traient-lo del penal, és el porter, que anava molt ben reforçat una, per l'afició, una molt bona afició que va acostar-se al camp de l'Arbúcies. Però potser l'Arbúcies sí que el veig més equip nou, i que sé que el Malgrat també, però el Malgrat crec que li falta més o el rodatge o alguna peseta que sigui una miqueta més diferencial. Veig un equip una miqueta lineal que pot guanyar... Saps el típic equip que pot guanyar a un gran i pot perdre amb un petit? Sí. Doncs és la sensació que em dona. Ja et dic, els he vist 70 i pico minuts. M'agradaria tornar a veure'ls i contra un altre tipus de rival. Crec que són dos rivals que són relativament semblants, però que el Malgrat potser tinguent les ocasions més clares, les idees més clares, no va poder aprofitar per emportar-se els tres primers, no? Perquè encara però no també et dic una cosa, això d'equip nou al Malgrat no és nou. Bueno, nou. Perquè veus la llista de jugadors i és molt semblant a l'Olímpic Malgrat de l'any passat. Però clar, és l'Olímpic final, no? De quan es desfà el Malgrat. Clar, però un Olímpic que ja portava una temporada sencera. És a dir, l'any passat l'Olímpic Malgrat competeix durant tot l'any al grup del Maresme de quarta catalana i se li van jugadors pels mals resultats i al dissoldre's el Malgrat, la gran majoria de jugadors del Malgrat se'n van arriben, a l'Olímpic. Arriben els Pariente, els Capa, Àlex Vélez... Correcte. Vale. I, sí, clar, actualment nou, vas veient la plantilla i la plantilla no està nova perquè veus diversos jugadors que eren de l'Olímpic de Malgrat i molts dels jugadors que van acabar la temporada. Sí que veus 5 fitxatges, 6 fitxatges, però com tenen tots els equips. Sí, clar. L'entrenador segueix el mateix, per tant volem entendre que la filosofia és la mateixa i dintre el que cap a veure, la Lliga ens dirà si ara tenim raó o si m'estic tirant un triple increïble, però ha tingut un dels inicis més plàcids que es pot tenir. Sí, sí. És a dir, primer partit, l'Osor a casa, sapiguent el que era l'Osor i el reps al teu camp amb el grat, que si l'Osor diem que és un patatal al camp i és petit, el camp del Malgrat és dels més grans de la categoria i una gespa nova que la van posar l'any passat que és increïble per jugar. Segona jornada te'n vas contra un Atlètic Lloret, equip nou, sí que vas al seu camp, però contra un equip nou que té l'entrenador expulsat, que va venir d'un partit contra l'Atlètic Lloret que encara que no li expulsessin ells cap jugador però es van donar molts de pals i algun jugador o altre podia tenir tocat. I aquesta jornada 3 tornes a jugar a casa teva contra un Arbúcies B, que és un altre equip nou, al qual tindries també que haver-li tret algun punt. I no passen de l'empat. Sí que portes 3 punts, no coneixes la derrota, però bueno, tampoc coneixes la victòria. Sí, bueno, al final és això. Què prefereixes? Guanyar un o empatar 3? Jo prefereixo guanyar un, de moment, i ja saber el que és guanyar i bueno, que siguin partits així, que empatar 3, perquè és això, i més 2 a casa... Estaria una miqueta amb aquesta sensació de per què, no? Perquè també és que només a sobre 2 partits, 0 gols. O sigui, dels 2 empats, o sigui, porten 3 partits, 2 gols. 0 gols a casa. 0 gols a casa, és així. Doncs anem amb l'últim. Aquesta setmana, una altra victòria a casa, l'última de la jornada, que va ser en aquest cas una victòria que va sorprendre a més d'un i també a nosaltres, no? Però hi havia matisos, no? En aquest club de futbol Lloretenc 2016-4, Club Esportiu Farners B2. Sí, la veritat que ens ha sorprès. No esperàvem que el Lloretenc s'endués la victòria i més després dels últims partits i les sensacions que es estava donant i amb els expulsats que havia tingut. I un Farners que sí que va també amb un parell d'expulsats importants per ells, però que són d'un 4-2. Un resultat dur i que em sembla que omplirà de confiança un Lloretenc. Sobretot el seu golejador, no? Aquest Mamadou Càmara, que fa un hat-trick. A sobre, guanyen remuntant, perquè s'adalanta el Farners al minut 15.
empates el partit al 16, poses un altre en el 19, un altre al 28, un altre al 36, te'n vas al descans guanyant 4-1 quan has començat perdent. Sí que maquillen en el 65 el resultat del Farners, però victòria de mèrit del Lloretenc. Sí, un Lloretenc que creiem que estaria molt i molt tocat després de les expulsions dels dos seus, diria que del top 3, top 4, top 5 màxim, estan al top 2 de l'equip, que són el Lev i en Marcos, que recordem que tenen 4 i 7, que ja aniran per la 2, no? O sigui, dos partits. Ja porten dos partits. O sigui, en Marcos li queda la meitat i en Lev li queda una part de 3, o sigui, porta una part de 3. Però també hem de dir que el Farners venia de jugar contra el Caldes, que va ser aquest partit que vam anar a veure, que van acabar amb 9. Per tant, no sabem la importància d'aquests dos jugadors també, igual que hem dit, oi, el Lloretenc li faran mal aquestes dues baixes, potser. Desconeixement nostre, també a principi de temporada no hem vist encara el Farners només que 30 minuts. Els dos jugadors que no acaben el partit, potser també és important, no?, les dues baixes que va tindre el Farners. Sí, la veritat que van ser dues expulsions de dos jugadors titulars, i pel que hem pogut veure, l'han notat més del compte. Un Lloretenc que em sembla que aquesta jornada que van tenir contra el Calaguidor sí que se'n van endur 3, però han après a jugar, almenys a sobreportar aquestes dues baixes tan importants com les que tenen. Doncs sí, i veurem, perquè un Farners, Jaume, que tampoc comença. El Farners l'any passat feia una miqueta més de por, però aquest any deixa una miqueta de dubtes. Sí que porta una victòria, porta dos derrotes i una victòria, però la victòria va ser a l'últim minut contra el Tordera, que tothom l'està atropellant. Sí, sí, sabem el que tenen, sobretot els filials, i el que depenen molta vegada dels seus equipar, no? Sabem que el Farners l'any passat estava lluitant per pujar a Primera Catalana, i aquest any està de moment que ha començat amb molts de dubtes, i em sembla que aquesta setmana va aconseguir la seva primera victòria, no, el Farnesa? I això a vegades fa que tinguis que tirar dels nois del filial. Doncs sí, i amb això, Jaume, ens anem directament a la jornada 4, una jornada que estarà interessant. Abans d'això, dic que la nostra quiniela aquesta setmana 6-8, Jaume. O sigui, 6-8 m'he fet. Tu 4 de 8, no està malament. Bueno. Fallat el Fogàs, que el dia que encerti el 8 de 8 hem de guanyar per lo civil o criminal. I l'altre que he fallat ha sigut el Lloretenc, que principalment sorpresa. Ha sigut per mi la sorpresa de la jornada, però bueno, també crec que és això. Si estiguessi una miqueta més analitzat el partit i si sapigués la importància d'aquests dos jugadors que falten, potser m'ho hagués apropat una miqueta més. Però bueno, Jaume, a veure aquesta setmana què tal et va. Abans de la quiniela, repassaré ràpidament la classificació com està. Està com a primer el Caldes de Malavella, amb 9 punts, l'Anglès amb 7 segon, l'Atlètic Lloret és el tercer amb 7 punts, el Riudarenes és quart amb un partit menys que li falta contra el Bonmatí, amb 6 punts, la Batllòria amb 5 és 5è, el Tossa amb 5 és 6è, el Bonmatí està 7è amb 4 punts, el Malgrat està 8è amb 3, el Calaguidor 9è amb 3, el Lloretenc 10è amb 3, el Fogàs 11è amb 3 i el Farners 12è amb 3. O sigui, hi ha 1, 2, 3, 4, 5 equips amb 3, suposo que és la diferència de gols el que de marca, però bueno, tots amb 3 punts aquí apretats a 4 del segon. Després veuríem amb 2 punts a l'Arbúcies, que va 13, 14 l'Osor amb 2, i els dos que queden per sota són 15 i 17, Tordera B i Atlètic Sant Pons. Anem amb la nostra quiniela i els partits d'aquest cap de setmana, la jornada 4. Comencem amb un Club Esportiu Farners B, Atlètic Club Lloret, dissabte a les 4 de la tarda. Doncs apostarem pel Farners, va. Es recupera d'aquesta derrota, es recupera els dos sancionats i sumarà de 3 contra l'Atlètic Lloret. Tu dius Farners, espera, que vaig apuntar que m'he deixat els bols i avui ho faré aquí amb... Jo posaré una X en aquest. Recuperen d'allà, però bueno, l'Atlètic Club... Bueno, ahí està, tercer. Anem amb el segon. Aquesta setmana és la setmana dels partits de dissabte a les 4 de la tarda. Jugarem nosaltres pràcticament l'últim de la jornada, jugant el dissabte a les 6. Segon partit de la jornada, Club de Futbol Bonmatí, Unió Esportiva Caldes de Malavella. Partidàs, eh? Uf, aquest m'està costant, eh? Perquè també coneixent el camp del Bonmatí costa. Vinga, va, li arrencarem una X, també.
Va, jo ficaré un 2 per no portar-te la contra, aunque em tira la X, eh? Aquesta X m'ha tirat, eh? Perquè al camp del Bon Matí, com està el Bon Matí, jo crec que podrà sorprendre. Anem amb el tercer. La Unió Esportiva Osor jugarà també el dissabte a les 4 i rebrà el Club Esportiu La Valloria. Doncs aquí confio en l'Osor. 1. Opa! Confio en l'Osor. Jo li ficaré a la X, va. També per portar de la contrària, crec que tampoc és una bogeria. I bueno, La Valloria de moment està empatant a casa, a veure si empata fora també, i es frena tot una mica. Anem amb el tercer, que ja no és a les 4, però és a les 5 de la tarda dissabte, a l'Atlètic Sant Pons, Club de Futbol de Tordera B. Aquí el que opino, o sigui, el que penso i el que vull són dues coses molt diferents. No sé quina dir-te, si la que vull o la que penso. Vinga, va, la que vull. Que guanyi el Sant Pons 6-0. Que guanyi el Sant Pons 6-0, ho posem aquí, si s'acertes barbacoa. Què fico jo aquí? No sé si ficar una X o ficar-li el 2. Ficaré una X, va. No ficaré el 2. Hòstia, no han vingut tants empats en la vida, eh? 3 he ficat ja, eh? El quart... Cinquè partit, perdó, Club de Futbol Fogàs contra el Club de Futbol Lloretenc, dissabte a les 6 de la tarda. Jo un 1, però a veure si ho esbrino. Tu una X. No, jo un 1. Aquí, jo vaig ficar una X al Fogàs, home. Fogàs mai. Ni la X, ni que vingui el Barça demà aquí. El següent partit és ja diumenge a les 12 del matí, aquest horari tan maco que té l'Associació Deportiva Calaguidó B, contra el Club Esportiu Malgrat B. Doncs confiarem en el Calaguidó, 1. Doncs mira, aquí et copiaré, aunque compta, eh? Que no sigui un altre X. Que és el rei de les X, eh? I aquest no li he ficat una X. Anem amb el següent, que és diumenge a les 5 de la tarda, Club de Futbol Arbúcies contra el Club Esportiu Anglès. Doncs un 2. Li fiquem el mateix, no? Un 2, un 2. Sembla clar, aquest. Aquí veurem, eh? Que l'anglès també ve d'un partit raro, però bueno, de moment crec que... I aquest últim partit m'acrides d'anar-lo a veure. És maco, eh? Aquest que ve ara... Tots a ver, Riu d'Arenes. Vinga, va, una X. Jo li ficaré el 2, perquè crec que el Riu d'Arenes, en què és el seu... Ai, tu una X, eh, has dit? Sí. Jo li ficaré un 2, perquè crec que és un partit molt igualat, però bueno, crec que el Riu d'Arenes no es pot deixar aquest tipus de partit si vol estar a dalt lluitant amb el Caldes, que crec que és el seu principal... objectiu aquesta temporada, i crec que és un partit que... És que aquesta setmana hi ha partits macos, eh? El Bon Matí Caldes és molt maco, el Farners Atlètic Club Lloret és molt maco, el Fogàs Lloretenc crec que serà molt maco, el Tossa B Riu d'Arenes, per sota un Sant Pons Tordera, un Osor La Batllòria... O sigui, hi ha partits que, ja et dic, he ficat molta X, i crec que podria haver ficat encara fins i tot alguna més, eh? Perquè dic que ve una jornada molt, molt, molt interessant... I és això, recordeu... Que poc t'agrada mullar-te, sempre X, sempre X. No, perquè és el que penso que a vegades... Mira, aquesta setmana n'hi ha hagut 2 empats. Uau, n'has posat a la guiriela 17. 3 he posat, 3 només. Però bueno, una jornada més, recordar que, i ho tornaré a recordar abans del final del programa, que aquesta setmana hi ha lliga aquí al camp municipal de Fogàs, per tant, us esperem a tots al camp municipal dissabte a les 6 de la tarda per veure un partit contra el Lloretenc, on veurem un parell de... No vingueu de verd, Lloretenc, que teniu les mateixes colors que nosaltres, verd i rosa, que vinguin ells de rosa aquesta setmana, però és un partit que tenim... amb dos jugadors, un del primer any, un del segon, que sí que estan jugant allà al Lloretenc, no? Que són en Kevin Jiménez i en Ali Benari. Sí, un retrobament amb vells coneguts i amb ganes de jugar contra ells, eh? Tenim ganes de veure'ls i de veure si podem amargar-los el cap de setmana. Doncs sí, esperem que sí, que sigui així, sigui així, més que res per encertar la guinera. Doncs també parlarem avui una miqueta, per finalitzar el programa, del futbol femení. El Fogàs femení, que ja sabeu, està jugant una lliga de futbol, bueno, es diu Lliga FFB baixa, que és Lliga de Futbol Femenino Veteranes,
una lliga que pràcticament són tot Maresme, vam recordar els equips que la jugaven fa un parell de setmanes i recordem que és això, que cada dues... Això de tot Maresme... Bueno, sí, tot Maresme sí. No, part, gran part. Sí, em sembla que se'n van a jugar... A Can Llong. Sí, i a Coruña o a Bilbao, tenen un partit, mare de Déu. Està el Coruña, el Celt Hòstia. I el Cantàbria, dos. Doncs sí, una lliga que en principi era més Maresme, recordem que també hi ha equips com el Can Llong i el Riells, i bueno, també per equip del Vallès com l'escola de futbol Sentmenat, i recordem que és una jornada que té, la setmana passada no va començar fa dues setmanes molt forta, només va jugar el Fugàs i no recordo qui més, però suposo que aquesta setmana jo els cantaré com si els juguessin, ja començarà jornada de 12 a 13 d'octubre. En principi es jugarà l'Atlètic Mas 9B Club de Futbol Cabrils, l'Escola de Futbol Sentmenat Atlètic Club Riells, el Club de Futbol Singerlín jugarà contra el Club de Futbol Tordera, el Club de Futbol Fugaz de la Selva contra el Vilassar de Dalt, l'Associació Esportiva Can Llong contra el Club de Futbol Joventut de Tallà. Un Fugaz que jugarà en principi diumenge, em falta l'hora per confirmar perquè en Nil no me l'ha dit, no sé si està a l'Instagram ja o no, però l'he preguntat abans i només m'ha dit sí que juguem aquest finde. Però, bueno, veurem, teniu la possibilitat també diumenge, si el Nil em passa la publicació, la republicarem el que juguin. I, bueno, finalitzarem el programa, Jaume, donant-li una repassada, no?, a la tercera cat, també, a veure com van aquests nanos. Sí, a veure com van exconeguts nostres, també. També, ja et dic, hem de fer una secció que es digui què està haciendo tu ex. Y así veurem dónde están los Pozas, los Julens y demés, ¿no? Doncs Nil, etcètera. Els Nils, sí. També. A veure, doncs anem amb la jornada 3, que és el Vilobí Futbol Club contra el Caçà, que va guanyar el Vilobí 1-0. El segon partit, Penya Bons Aires 2, Cristinenc 2. El tercer va ser el Sils, que va perdre un mal començament del Sils. El Breda va volant, a veure en Julen si va jugar o no. Sí, em sembla que no van ni convocat. No me digues això, home. Estarà de viatge. No el veig, per aquí. No, em sembla que ho vaig mirar i no estava convocat. Ostres. Bueno, algo li passaria. Estarà de viatge, segur que li agrada molt viatjar a Ken Julen, però bueno, Victòria diria que va 3-3 al Breda, no? Em sembla que sí. Diria que porta 3-3. I un Sils, que aquest any em sorprèn, amb el que era el Sils l'any passat i aquest any... Sí, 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 va líder, va líder, ojo. I he vist aquí un spoiler, també, de l'altre que va a co-líder, que compta, Anem amb el següent resultat, que és el del Blanes. Un Blanes que també tenim algun desconegut i tampoc han començat massa bé. I la Cellera que sí, Sí, igualment al Blanes no li donguis gaire canya, que el exjugador a part és el nostre peluquer i ens posa la navalla al coll quan ens fa la barba. Juan José, t'estimem molt, ja ho saps, des d'aquí una abraçada forta. Però, ostres... Sorprèn la Cellera. Sorprèn la Cellera, a mi em sorprèn el Blanes, perquè és un Blanes bé, la sabem... Però, sorprèn no, la Cellera. O sigui, un sorprèn per bé i l'altre per dolent. La Cellera que acaba de pujar amb l'esplomada que li van pegar està molt bé. Que porti 7 de 9, cuidado. Està molt bé, però el Blanes, que és un Blanes bé, que amb la capacitat que té Blanes, tant de bo fóssim nosaltres, que sigui la meitat de població que Blanes, que un Blanes bé no acabi de despegar en tercera catalana, No sé, em sobta una mica. Anem amb el següent, que és l'Hostalric, que va empatar a 2 fora de casa contra l'Arbúcies. Un Hostalric que tampoc acaba d'estar una miqueta grinyolant al principi de temporada. El següent partit és l'altre líder, que amb el Breda, que és Sant Feliu de Guíxols, que va perdre 1-5 contra el Tordera, un Tordera que porta també el 3-3, molt bé pels nostres veïns. Un bon començament i posant molt bé i molt forta la taula. La Punxa, Club de Futbol, que va empatar 3 contra el Fornells. Aquí se'ns escapa una mica per allunyar tant un com els altres. I, bueno, un altre que està sent la revelació de la tercera catalana és aquest Palafolls, no?, que va guanyar 1-4 i dic el mateix que dic del Blanes. A mi em sorprèn que un Lloret B... Pel mi 1-4 contra un que acaba d'ascendir, que sí que té molts fitxatges i moltes històries que en venen cada setmana, però que està molt bé l'equip de Joan Vilà. Però és que Lloret i Blanes porten 0 punts encara. I el Sils igual. Són els 3 equips que encara no han puntuat, només perden. Sorprenent. Molt sorprenent. A mi em sorprèn, ja et dic. El Sils sí que el conec, no sé... O sigui, el coneixia fa un parell de temporades, una temporada, que era un equip
molt de mateix equip, tal i qual, que amb la química ja feien. A mi Lloret i Blanes em sorprenen per capacitat, o sigui, crec que són dos equips que sempre haurien d'estar lluitant categories, siguin amb el B, amb l'A o amb el que siguin. No crec que els vingui bé el Blanes, sí, això ens explica el Tossa, que és més petit, que sí, que tenen una molt bona escola i tal, però si a ti no t'interessa tindrà un B a quarta perquè no et fa pont, si tens l'altre equip a dalt, ostres, un Blanes i un Lloret, encara menys, no? El Lloret, on està? A Elit, Lliga Elit. Per això, o sigui, què t'interessa? Tindre un tercera que baixi a quarta, o sigui, compta amb això, perquè crec que per capacitat és això. Des de ben petit, jo crec que a qualsevol nano que venien aquí a Fogars li deien vine del Blanes o vine del Lloret i tal, com a projecció i com a escola, sempre et sonava, saps? O sigui, jo me'n recordo, ser amb les nenes i ser míster i ja veies els nens amb Burger King, jaqueta home, pantaló sencer i veies i és com un altre, com quan et crida el Girona, aunque sigui pel D. Però clar, no sé, em sorprèn molt aquests començaments de Lliga amb 0 punts, que no, també pot ser calendari, però crec que no, també, perquè ja et dic, hi ha equips aquí, primer que a tercera catalana ja està tot més igualat, suposa que tothom ho ha guanyat una Lliga, o en aquest cas com el Palafós, o has guanyat un playoff, o has estat com la Cellera per coeficient, però bueno, que has estat a dalt una Lliga anterior a quarta. Però és que em sorprèn això, que dels que estan aquí, Cellera està tercer, Palafolls està cinquè, o sigui que a tothom l'està, a tots els que acaben de pujar, quin m'estic deixant? No m'estic deixant a ningú? Tordera Breda? No, Tordera, la Cellera i Palafolls, o sigui estan, no, perdó, Cellera, però quina Palafolls és la pregunta? Dels que pugen, dels que han pujat aquest any? Els que han pujat, no, el Tordera no ha pujat. No, per això el Tordera ha baixat. No, ja, per això, però dels que han pujat, Cellera, Palafolls, ja em deixo algú, no? El Vilobí, però no està en el grup. Ah, el Vilobí, però està a l'altre grup, és veritat. O sigui, els dos que han pujat li estan anant molt bé, l'altre és el Tordera, el Breda, que era a mitja taula, crec que va quedar novè la setmana... Ai, la setmana passada, sí, clar. L'any passat també està superbé, amb 3 partits, 3 victòries. I, bueno, la veritat que molt reforçada aquesta tercera catalana, crec que estarà molt igualada. I a poc, Jaume, començarem a parlar d'ella una miqueta més a fons i a veure si fiquem una guinera de 16, no? També aquí. Sí, jo ja et vaig dir que jo ja em començo a atrevir a fer-la, ara falta setmana que t'atreveixis tu. Setmana que ve, va. Doncs vaig ràpidament amb els partits de la jornada 4, que serà dissabte a les 3, l'Unió Esportiva Fornells contra la Penya Montsaires, el dissabte a les 4 de la tarda, Cellera Lloret B, dissabte a les 4 de la tarda també jugarà el Club Deportiu Palafolls contra el Sils, potser que mira que ja han vingut una bona ratxa aquesta, el donet de Joan Vilà. Dissabte a les 4 i mitja el Tordera contra la Punxa, dissabte a les 5 de la tarda Caçà contra el Blanes B, Cristinenc Arbúcia serà dissabte a les 5 de la tarda, el dissabte també, tots dissabte, l'Hostalric contra el Vilobí Club de Futbol, i l'únic que jugarà el diumenge serà l'Unió Esportiva Breda contra el Sant Feliu de Guíxols. Aquí hi ha bons partits, però ja et dic, em sorprèn, algun dia m'he d'apropar aquí al Palastadium a veure aquest equip, perquè ja et dic, es parla molt bé d'ells i sembla que han començat la Lliga volant. També és això, felicitar els veïns, i l'únic que ha d'espavilar una miqueta dels veïns és l'Hostalric, no? que molts anys estan aquí, però han començat amb 2 partits, 4 punts, el primer encara per jugar, i crec que és un equip que, bueno, molts anys ha estat molt a prop de l'ascens a segona catalana, i potser aquest any, si no comencen a empujar des d'allà, hi ha equips aquí que un 9 de 9 sembla que no, però en 3 jornades 9 de 9 en qualsevol lliga és complicat. A la nostra sí que el Riu d'Arenes no ha jugat els 3, que veurem què passa amb aquest partit, però és important fer els 9 de 9 perquè ja et dona una embranzida, és això, hi ha gent que li treus 9 punts, que després per agafar això és difícil. Doncs Jaume, això ha sigut tot per avui. Moltes gràcies. I moltes gràcies, i que juguin. Que juguin.